Ara fa un any, quina és la situació actual de reserves? Ja hi ha reserves, ja hi ha gent que s'hagi interessat? La veritat és que l'any passat, com vam començar a explicar amb seriositat, a través d'una pàgina que tenim muntada, han arribat realment bastantes reserves, al voltant de les 100 o 150, però realment de reals en tenim al voltant d'unes 38, dividides una mica per el planeta, diguéssim. Hi ha 4 espanyols, em sembla, després hi ha bàsicament americans i xinos, algun rus, bueno, està bastant bé. I què explica la gent? Què diuen que busquen? La veritat, jo crec que la gent, hi ha realment fanàtics absoluts de l'espai, i busquen bàsicament aquesta experiència que els estem explicant que els hi passarà, no? Diguéssim, aquesta relació entre el benestar que tenim aquí a la Terra, la línia aquesta, i aquesta observació del planeta des de tant d'any. I gent que se li ha fet petita a la Terra, ja la voltada tota. Bé, jo crec que com a experiència estaria bé que molts hi poguéssim anar-hi per veure què és realment el que passa, no? Perquè quan parles amb alguns astronautes, realment l'experiència de veure la Terra i sentir-la en zero gravetat, es veu que és una cosa realment impressionant. I que una cosa que ens agrada pensar és que ens la farà valorar una mica més, no? Jo crec que quan veguis i reconeixis coses molt fràgils del nostre planeta, és possible que et faci reflexionar al voltant d'això també. Una cosa que se m'acut, aquí se li demana permís per poder construir un hotel allà flotant en òrbita. La veritat és que de moment no l'hem demanat a ningú, ja veurem quan comencem a construir-ho aquí. Segurament ho haurem d'acabar demanant a algun dels governs. També és possible que d'alguna manera comença doncs, amb una sèrie de mòduls. Si això tingués èxit més enllà de la pròpia capacitat de l'hotel, seria possible ampliar-lo, per exemple? Ampliar-lo és difícil. Segurament el que passarà és que nosaltres sortíem amb un equipament petit de 3 mòduls i és possible que anéssim fabricant algun altre de més. Jo crec que és més que sumar, és fàcil tenir-ne diversos. I crec que serà fàcil, era fàcil dintre del complex que és tot, que hi hagin algunes cadenes hoteleres que puguin tenir la seva habitació en l'espai. I el tema de competència, com està? Hi ha un altre equip, un equip americà que es diu Envigilow, que també estan intentant... jo crec que hi ha un esforç a veure qui serà el primer d'aconseguir-ho. Jo crec que ells en aquest moment van un pèl més avançats que nosaltres, però ja ho anem veient. Però també més o menys el projecte similar? No, el projecte ells treballen, nosaltres treballem amb estructures rígides, que possiblement és el que hem sabut fer, i ells treballen amb estructures inflables que tenen coses bones i tenen coses dolentes. Tenen coses bones perquè pujar-ho és més fàcil, però en canvi ja crec que hi ha una cosa important, que és que no genera tanta seguretat com una estructura rígida de cara al passatger. Passa que, clar, la potència espacial dels Estats Units, en fi, està una mica anys llum de la que podem tenir a Europa, no? Bé, jo crec que els projectes no tenen res a veure amb les agències espacials. Jo crec que els dos projectes són dos projectes que venen des del món del privat, amb el que tothom s'ajuda, i ens ajudarem, òbviament nosaltres també, de les agències espacials corresponents, tant ells amb les americanes com nosaltres amb les europees. Aquesta és la qüestió també, no? Fins ara sembla que la carrera espacial, des que va començar, ha estat una qüestió de governs, de política, per tant de mitjans públics, i aquesta seria una primera experiència de privatitzar d'alguna manera la carrera espacial, no? Bé, bueno, nosaltres aquí hem cregut que també teníem com una mica de falca, no? La indústria aeroespacial bàsicament sempre ha estat al voltant del món de l'administració, i nosaltres entenem que el turisme és una força molt potent, diguéssim, això ho hem après en el sector de l'arquitectura, i que pot aportar algunes coses importants o pot generar una certa inèrcia en aquest sector, no? Per tant, aquests dos projectes sí que neixen del món del privat i del món del turisme. Nosaltres, quan hem començat a formar part del sector, se'ns ha vist una mica com a nouvinguts, i això alguns cops ens ha anat malament, perquè què fan aquests que no tenen res en el sector en aquest altre, no? Però en canvi nosaltres sempre creiem que qualsevol cosa que potenci i motivi un sector refarà o farà funcionar-lo amb més agilitat al propi sector, no? Per tant, aquesta exclusivitat de l'administració, si realment és possible, sembla ser que sí,
al voltant del privat generaria també tota una sinergia en la indústria aeroespacial que a tots els aniria bé, no? Tant en els que funcionen fins ara com en aquest nou sector. Clar, aquesta indústria ha tingut alts i baixos, més enllà dels propis accidents que hi ha hagut, doncs, amb els transbordadors. A part d'això, ha estat una qüestió pràcticament econòmica o fins tot política, de si realment calia o no calia obrir noves fronteres. L'entrada del capital privat pot realment, doncs, crear que hi hagi, doncs, aquesta revolució que potser cal en aquest moment? Nosaltres creiem que més que una revolució hi haurà una nova activitat, hi haurà una més activitat en el sector i que l'ajudarà a caminar més. Doncs més, és un sector que jo crec que coneixem poc. Nosaltres, evidentment, abans de posar-nos-hi, que va començar sent quasi una idea esbojarrada, no sabíem massa res, però realment quedes impressionat del munt d'indústria que hi ha inclús a Catalunya, al voltant del sector, que realment és un sector emergent brutal i que realment hi ha molt a fer i moltes coses i després que hi ha tota aquesta part de les agències que realment tenen un gran desenvolupament al voltant de la investigació. Crec que aprofitar aquesta investigació per coses que passen a la Terra, doncs, realment seria collonut, no? Emergent però desconegut també d'alguna manera. Sí, però desconegut però per falta d'informació, bàsicament, no? Perquè hi ha uns gràfics increïbles del Patrick Collins o del senyor Tolarenko que expliquen com s'estarà el 2030 l'espai que tenim d'aquí a la Lluna. Pues possiblement hi haurà 40-50 equipaments volant, és molt possible que hi hagin viatges semanals a la Lluna. Per tant, estem molt més a prop de tot això del que ens imaginem o del que nosaltres ens imaginem abans de posar-nos-hi, no? Per tant, és un sector que el tenim molt aquí i que aquest accés és molt proper. Ara que parlem de la Lluna, no seria més fàcil edificar un hotel a la Lluna? Jo crec que no. Ella es va presentar, em sembla, un projecte, una idea. Sí, no, diguéssim, les majories de les agències internacionals tenen projectes pel 2015 al 2020 a tornar a la Lluna i tenir accessos directes. Però per nosaltres, a més, que hi havia una cosa que ens semblava més interessant, que era l'opció de la visió de la Terra i estar en òrbita, no? Més que tenir un punt assentat a la Lluna. Bàsicament, no? Per això vam creure que era més òptim de cara al turisme aquesta opció, no? I de totes maneres arribar a la Lluna és molt més... arribar-hi és més possible, però arribar al passatger és més complex per després haver de sortir, lògicament. El projecte Galactic Suite va endavant, pel que veiem, amb aquests terminis establerts, finals del 2012, posada en òrbita d'aquests mòduls que s'ensemblaran entre si. Per tant, ja començar a arribar ja aquests turistes ja de seguida, potser aquestes primeres... A mi ens agradaria que el primer turista arribés al 2012, a final del 2012. A final del 2012. Que és la meta com que ens hem marcat per estratègica. Ja ha quedat aparcat l'altre projecte, el del fons del mar? Bueno, de moment ens hem centrat en aquest i els altres que tenim a la companyia, però no, jo crec que aquest és més petit i és possible que l'any que ve l'arrenquem. Amb menys dificultats, potser, aquest del fons del mar? Sí, jo crec que és més... A més, és un equipament molt petit, que seria a prop de la costa, però crec que seria molt interessant també. Són 5 o 6 habitacions i possiblement el primer el podríem fer aquí a casa nostra, que estaria molt bonic. Amb una profunditat? Bueno, està al voltant dels 30 metres, que és just on l'oleatge ja no toca, i a més hi ha un accés directe des de la Terra, amb el que tot és molt més senzill. Diguéssim, l'equipament el posem a 50 metres de la costa i hi ha una petita canalització que et portaria directament a sota. I aquí estem al mateix tema d'abans. Els autobusos per portar la gent també s'haurien de fer mida, pràcticament, no? Sí, el que passa és que és molt més senzill. És molt més senzill i possiblement molt més viable. És més fàcil que si aquest ens camina amb una certa agilitat, fàcilment trobarem algú que ens ajudi a fer l'altre. Doncs hem parlat avui a l'Espai l'entrevista d'aquests projectes extrems, d'alguna manera, de turisme. Sí. D'una banda, el turisme a l'espai, Galactic Suite, i el del Marc, com es diu? Sí, Suite, clar, lògicament. Sí. Xavier Claramunt, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Fins una altra. Gràcies.